Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de Greydown. És un joc on el segon cura, ara ha sortit un volcà al costat de l'església, és un pèl surrealista també, mira, el volcà està aquí. Buah, déu-n'hi-do. I no sé exactament què he de fer, bueno, sí, més o menys sí, però no sé el com. Crec que vinc d'allà per això, però he pregut el joc mirant cap allà, et donaré per aquí la volta, entenc que per aquí no serà, però... aquí no és. No és aquí, doncs me'n torno cap allà. Evidentment. En principi necessito 7 cors de 7 nens, crec. I la calavera d'un sant, que no sé d'on trauré. En principi ha sortit també una explicació dient que a Transilvània no sé què, no sé quantos, tema de vampirs... The exorcism was a mistake. Now I can clearly see David was not possessed. That was only in my mind. He would often ramble about mysticism, about after death, about eternity, about things I couldn't comprehend at that time. I took this as a sign of demonic possession. What child in the world speaks Hebrew at such an early age? He would preach the gospel to the children from the orphanage. He would then go to church in the middle of the night and would stay there, crying for hours and hours. I followed him one night. He kept on praying, God have mercy on me, O God have mercy on me. I thought that he needed help, that he was tormented by demons. I never considered that those could have been signs of his holiness. Crying. Sí, no estava posseït, sinó que estava, no sé, posseït per Déu, alguna cosa així. Però vaja, de moment entenc que s'haurà d'entrar a dins l'església. L'església tancada, molt bé, doncs serà un altre camí. Suposo, no ho sé. Dels jocs aquests actuals, més o menys actuals, em ratlla bastant el smooth aquest estrany que ja han posat, el Motion Blur. Crec que fa més mal que bé. Més que res perquè jo el que vull veure és bé el que hi ha. I quan giro la càmera i veig tot borrós... em lia molt. Perquè la vida real, és a dir, tu quan gires el cap... efectivament veus borrós, però no tens la sensació de veure-hi borrós. Aquí et posen la vista borrosa per intentar semblar la realitat. Però és que quan mous la càmera... i no et fa el símbol de borrós, la teva ment ja ho veu borrós. No cal exagerar-ho perquè aleshores el teu cap ho canvia tot. O sigui, encara ho exagera més. I lia l'hòstia. Però bé, és cosa de modes. Val, suposo que s'ha d'entrar per aquí un altre cop. Yes. Espera, encara no sé obrir portes, jo. Molt bé, hola. Les coses no floten. Bueno, sorolls. Sorolls hi ha, però... peixos. Aquesta és la zona dels peixos. Veig que hi ha una càmera, també. La decoració sembla molt acurada pel que seria una església o pel que tinc al meu cap, que seria una església. Per tant, entenc que això ho han fet bé. Oh. És trist tot. Aviam la càmera que hi surt, perquè no espero res de bo. En fi, vinga, va, som-hi. Hola. Ah, atonyinant el nen. Fantàstic. Per què atonyinaves el nen? Aquí un ganivet. Mira, això ho podré veure a l'altra banda. A la sala anterior. Això què és, un tros de gel? He fotut un tros de gel aquí. Ah, millor no preguntar.
I aquesta porta no la podré obrir, evidentment. Això està encès, no hauria d'estar encès, crec. No puc fer res més aquí, suposo que tocarà anar a escoltar, aviam què és el que... Aviam què és el que surt en aquesta gravació. Estava aquí, estava a l'altra banda. Fot-li. I love you in my own way. Unfortunately, we will never be able to marry. As a priest, I'm forbidden to do that. I swore an oath. Even so, though I should not, I still love you. God, what a deadly sin. Nevertheless, it is good that we do not live together anymore. But that is not enough. We shall never see each other again. We cannot live in sin anymore. Stop visiting me at night under the pretext of confessing your sins. It is a torment of the body and soul. People talk. Everything has to stop. Goodbye, Alexandra. I hate you. But consider my hatred to be a strange kind of love that can't find a way of expressing itself other than this. Com? Perdoni, senyor. De què està parlant vostè? Molt bé. Tornaré a aquella sala perquè hi ha alguna cosa que... No sé si he vist alguna cosa a dalt. Me tornaré a revisar el vídeo després de gravar-lo. Val, esperava alguna cosa aquí, no passa res. Ah. Curiós. Perquè no, realment no puc fer res aquí. I aleshores, per què m'han fet entrar en aquesta sala si no hi ha res de nou? Doncs res, seguiré explorant. Perquè hi ha molta zona per explorar encara. Pel que sembla, eh? Hòstia puta. Un nen blau. Oh, merda. Collons, tio. Tu qui ets, pavo? Què collons fots aquí? Em mira, tio. Hòstia, això és creepy, eh? Joder, col·lega. No es veu, eh? Però tinc els pèls de punta només pel ninot aquell de merda. Bueno, queda't allà, eh? No et moguis, per favor. Joder. Fots gens de gràcia aquell ninot al principi, tio. Espera que no s'aixequi, eh? Wow. Puta merda. Joder. Hala, vinga. D'acord. Tu criu. Sí, ja sabia jo que hauria de fer servir això, tio. Tu nen de merda. Encara està aquí quiet. Bueno, de moment vaig guanyar espais. Val. Aquí hi ha la llum, ja. Sempre juguen amb tema llum, tema déu, tema dimoni, tema foscor.
tema oracions i de més. Bueno, són bones idees al final que tenen molta relació amb el que és el joc, tot i que, com veieu, em segueixo girant més que mirant endavant. Val, ja està, ja no hi ha d'allonsis, molt bé. Tampoc veia la figura de darrere. I amb què és això? So this is how the ghosts of the unbaptized children want to drive me mad. You stand no chance, Satan. I believe in God and he is my savior. Do you hear me? D'acord. Could this mean that the seven missing children are in fact victims of cholera? I knew I couldn't be guilty. I'll call the radio station right now. They deserve to know the truth before it's too late. No crec que sigui tan fàcil, per això. Quatre números. Oh, shit. Good evening, sir. Good evening, caller. This is Father Abraham Marcus from St. Mary's. Good heavens, the killer priest, the child murderer himself? Silence your lying tongue. You know as well as I do that those children didn't go missing. They died of cholera. Stop turning people against me with false claims. Why are you all trying to crucify me by connecting me to their deaths? Father, please, listen. We don't care if you killed them or not. We're particularly interested in that poor little altar boy, David. What did you do with him? Hmm? Please, do tell. Enough of this madness. They're acting like demons as well, like wild beasts. I shall linger no more. The ritual book, where is it? Bueno, no estic segur. Vull apagar aquesta música. Però crec que si l'apago, joder, que creepy, tio. Menys aquesta aquí no mira, però hòstia, és que li falta un ull, tio, però... Com collons poden ser tan creepy, hòstia? Bueno, miraré aquí, aviam què collons ha passat. One night, when the northern lights could be seen clearly in the night sky, Mola. I took this dagger and slit the throat of a lamb. A memory I am ashamed of now. Molt bé, tinc una daga. Dos caps, fantàstic. Adéu. Vinga, ninot, merdós. Hòstia puta, tio. Estava aquí abans? Almenys aquell d'allà era blau, però aquest... Això no hi era, tio. Aquest ninot no hi era. You don't scare me. Do you understand? I'm a mere object. Oh, fuck. What harm could I bring? I know where you can find the book, but for this you must sign the blood pact on the shelf right here. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. This is not what I asked of you. Bueno. Ja està? Molt bé, seguim. Oh, shit. Val, més vi. Vull vi, sisplau, per sortir d'aquí. Aquesta roba mola molt, eh? Ara que es veu així de color... De color, vull dir. I ara aquest d'aquí a l'esquerra, què? Ja no hi és, evidentment. Era aquell... Aquella bestiola que ens hem trobat pel camí, tot i que aquí era blava. Bueno, ara he trobat el llibre, noi? Ei, la porta també aniria bé a trobar, però no hi és, no hi ha porta. Estic aquí atrapat una mica. Serà meravellós. Oh, shit. Down.
sobre la taula. It's a trap. De pinta, oi? Mira, aquí. Que cabron. Ai, Déu. Bueno, què? Són trampes que em posa el dimoni. In your hand. Ah! Tio, sempre es fot forats aquest noi. Es traurà la clau de dins la mà, vinga, home. Alça aquí. Vull veure el forat, home, si no, no és creïble, això. Ah, shit. Vinga, doncs, ara obri. Tu queda quiet, eh? The book David told me about. Now, I should go down to the crypt. I hope the gate to the old cemetery is open. Si el tio s'acaba d'obrir la mà, està igual, eh, però... Molt bé. Som-hi. Ara sí que hi haurà porta, espero. Ah, està oberta i tot. Ah, espera't. No la tinc. Aquest que portem 17 minuts ja, eh? Potser que anem parant. Nens per tot arreu. Primer, aquesta aquí no l'he trobat. Shame. Doncs aquí hi ha tres. Igualment crec que pararem aquí l'episodi. Aquesta part molarà, crec, eh? Però això, el que us deia, eh? De moment parem aquí l'episodi. Ja sabeu si us està agradant aquest joc de... de sang, dimonis, exorcismes, cures, monges i demés. No, monges no n'hem vist cap, eh? Però ja m'enteneu. Ja sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris i fins una altra. Adeu!